Hola de nou al consultori d'adolescents.cat, parlant de temes de parella, de psicologia, de sexualitat. Avui tenim un parell de consultes noves. Una noia que ens diu: necessito ajuda, m'està passant una cosa molt estranya i que no entenc. Aquest curs s'ha jubilat el professor de ciències naturals que teníem i ha vingut un substitut. Aquest substitut és un noi jove, esportista, no molt guapo, però amb molt bon cos. La cosa és que diria que m'agrada i no ho entenc. Jo tinc 15 anys i ell deu tenir 30. A part, a vegades he somiat amb ell. Creieu que és normal? Què hauria de fer? Diu, a més ara ha arribat el caloret, es posa samarretes de màniga curta i se li noten els bíceps. I fa uns... no? De que li deu agradar una miqueta veure'l així. Necessito saber la vostra opinió, aquest tema no l'he comentat amb ningú i necessito una resposta. El que et passa és molt normal. Encara que tingui 30 anys més o menys i tu en tinguis 15, estàs atreta per ell, d'acord? I això de veure'l amb la samarreta, amb els bíceps, això de veure el cos que té i aquestes sensacions que tens quan ell s'acosta, senzillament són excitació. I l'excitació és molt normal, sobretot en l'adolescència, però també en la resta de la nostra vida. Però sembla que quan som adolescents les hormones estan una mica més esverades. Per tant, si arriba algú nou que ens atrau i a més és un professor, que sembla que la imatge d'un professor sempre ens resulta molt més atraient, doncs és molt lògic que et pugui passar tot això. Però en resum, perquè entenguis, és excitació, no té per què ser enamorament, d'acord? Aquí sí que potser et diria, si creus que t'enamores d'ell, vigila, perquè tu tenir-ne 15 i ell 30 és una diferència d'edat molt important i segurament us trobeu en moments vitals molt diferents. Per tant, que tu notis tot això no necessàriament vol dir enamorament, senzillament et posa, o sigui que, bueno, gaudeix de la vista. Un altre. Parlem d'un tema més sexual, d'acord? Ens parlen sobre els cunilingus. Diu, hola, tinc un dubte. Quan algú et vol fer un cunilingus i tu tens pèl allà baix, molestaran. Diu, és un dubte molt important per mi, ja que a mi no m'agrada depilar-me el pubis complet i no sé si això serà una molèstia. Doncs mira, jo crec que tothom sap que en la zona pública, tant els nois com noies, hi tenim pèl, d'acord? El fet de depilar-se o no és una elecció pròpia. I hi ha nois i noies que els hi agrada, doncs, fer cunilingus i els agrada tant amb el pubis depilat com amb el pubis sense depilar. Per tant, l'important és que tu el portis com a tu t'agrada. Tu ja dius que no t'agrada depilar-te, per tant, oblida totes les opcions de depilació que no vagin amb tu i serà important que trobis una parella, doncs, que tingui ganes de practicar-te un cunilingus amb els pèls, que és el més normal del món, d'acord? Jo sempre recomano, no sé quants anys tens, no ens ho dius, però sempre recomano que tampoc cal córrer amb aquestes coses, d'acord? Ho has de fer amb algú amb qui tinguis confiança, que realment vulguis, i sobretot utilitzant les mesures de protecció, làtex, val? O si no, fer proves mèdiques de tots dos i saber que tots dos estigueu saludables, val? Però si no, obriu un preservatiu i així teniu una banda de làtex, d'acord? Aquestes consultes sobre sexe, sobre parella, sobre la vida en general, les trobeu en el nostre llibre del consultori d'adolescents.cat i si voleu alguna consulta, voleu fer alguna consulta particular, doncs entreu a adolescents.cat/consultori i allà us respondrem. Moltes gràcies.